Comencem amb aquesta gent a quina hora ve? Que venen en quart, tenim un quart d'hora. Vale. Tens, faré una altra petita cosa. Segur que estic boig, oi? Estàs xumbat. A mi, o sigui, ja m'estava semblant bé fa 10 minuts. Bueno. Però al final... Hòstia, que ningú haurà vist el cable. Vale, espera, però mira, si no haguéssim fet el repàs, aquest llum, que és molt important, no l'haguéssim tingut. Això és veritat. Nervis o què? Moltíssim. Estic nerviosíssim. Hola i benvinguts a aquest espai, que és l'habitació de les joguines, on faré vídeos i les meves mogudes sobre el programa d'adolescents i cal. Però avui portem un vídeo especial, amb un convidat especial, Adam Oriols. Què tal? Especial universitat. Sí. Que ens queda a prop, encara. Sí. La Júlia va fer un vídeo un dia de la meva experiència a la universitat. Jo vaig dir, hòstia, em vull fer un també, però dic, què seria el combo? Barrejar una carrera científica com és Ciències Ambientals i una carrera... de periodisme, és a dir, de lletres, en teoria, que són una mica diferents, a més, universitats molt diferents, no ens coneixíem durant la facultat, per tant, no hem parlat mai tampoc de la facultat, i ja serà el moment de contraposar les idees. Primer de tot, jo vaig estudiar Ciències Ambientals a la Universitat de Barcelona i vaig entrar-hi el 2014. Hòstia, jo l'any no ho sé. Sí, entenc que sí, també vaig entrar-hi el 2014 i vaig estudiar periodisme a Blanquerna, tot i que vaig entrar graduat. O a la carrera de comunicació audiovisual. Vas fer allò de primer any de comunicació i et vas canviar. I després em vaig canviar perquè, ja ho explicarem, però jo per això vaig començar allà, perquè jo volia fer un doble grau, brindo, no sé què, llarg. Brindo per aquest canvi de comunicació a periodisme. Sí, hauria estat un error. Per cert, on hem de mirar? On vulguem, no? Ah, vale. Anem mirant, perquè tenim aquí... Estem gravant amb iPhones, saps què? Però no recordo el quina hem de mirar, i jo mirava al mig. Aquesta és la del plano... Curt. Curt, i aquesta és la... Vale, fantàstic, tot ho farem. He demanat per Instagram que ens envieu algunes consultes, algunes mogudes sobre la universitat i nosaltres respondrem com bonament puguem. Exacte, que és la nostra opinió, és a dir, que probablement som a més un mal exemple. Som aquella persona que no has de voler imitar la facultat, però explicarem com ho vam passar. A veure, ens vam graduar, sí, tampoc ho vam fer tan malament. Vale, llegiràs tu les preguntes que passes a estudiar el periodisme. Vale, que faré zoom perquè per això porto lentides. Et demanen, però aquesta potser no sabem respondre, és millor UB o UAB? Són coses totalment diferents. Jo vaig triar UB perquè em venia molt de gust estudiar a la ciutat de Barcelona, perquè em feia molta mandra anar a un campus i perquè Ciències Ambientals a l'Autònoma era de tardes. Clar, és que això d'anar de tardes... El primer any no l'hagués superat. Clar. Perquè a l'Autònoma que fa la gent estar a la gespeta drogant-se tota l'estona. I a sobre vas de tardes, no convida. No, perquè a més si vas de tardes et demana una força, jo crec, molt de em vull llevar d'hora per fer coses, per aprofitar el dia, perquè si no, surts tard a la uni, fas unes cerveses, vas a dormir tard, et lleves tard, dines i ja hi vas. I jo de matinar gaire, no? No, som de dormir. Se m'enganxen els llençols. Sí. Diu, quines són les principals diferències entre la universitat pública i la universitat privada? Jo crec que hi ha una principal diferència. A mi m'estava dient una tabella cap, ja sé la mateixa. La meva és la gent. Jo diria els calés. Home, clar, home! Però el que es nota més, és a dir, les universitats privades hi pot haver més imbècil, perquè probablement, com que no hi ha una nota de tall, hi va gent més ronca i gent més que va així. Però al final, tu t'acabes fent amb les persones amb qui comparteixes més inquietuds i no tothom que va a una universitat privada necessàriament és ric. Bram va anar a una universitat de pago perquè és fill únic. Si haguéssim tingut 3 fills a casa teva, no haguéssim anat tots a... Home, això seguríssim, però jo el que hi vaig anar a dir a casa meva són defensors de l'escola pública i en català. I s'ha acabat. I realment el meu pare es va endur un disgust quan jo vaig plantejar la idea d'hòstia, i si Blanquerna tal... Però perquè Blanquerna oferia en 5 anys la possibilitat de fer un doble grau de periodisme i comunicació audiovisual o d'allò. No! Ah, clar, entenem! El meu pare desfet, perquè, hòstia, no, perquè clar, amb 5 anys, 2 carreres, en la mentalitat de batxillerat, això et sembla molt bé. Molt bé. Però després, quan estàs fent la carrera que a tu t'agrada, dius, però jo per què he de fer públic o comunicació si no ho vull per res? Si jo vull fer periodisme. Clar, que potser és un error i ho hauria de fer. I al final, qui mucho abarca, poco aprieta. També ens han preguntat que què preferiríem fer, si una carrera a la universitat de la meva ciutat o una carrera a l'estranger. Jo sempre triaria estranger. No per la carrera, sinó per la vida que fas. Clar, però saps què passa? Que la gent de poble, anar a Barcelona ja és pràcticament anar a l'estranger. Clar, la cosa és... Marxar de casa. Si pots estudiar, i a part tenir independència de vivenda dels teus pares... Clar.
Congratulations, perquè pots fer el que realment vas a fer a la universitat, que és follar. Clar. No, jo el que anava a dir és que no és el fet que si tu vas a viure sol o amb col·legues, etc., no és que tu maduris més o maduris més ràpid, però simplement t'has d'espavilar. Perquè has de ficar una rentadora. T'has de preocupar de fer el dinar, d'anar a comprar. És allò que estàs acabant de dinar i estàs pensant, hòstia, jo ara què soparé? I aquesta cosa és la cosa que només fas si viure. I vinc a gastar, i et dones compte que els diners volen. Claro, i que una de les coses bones tant de la universitat com de compartir pis són totes les experiències amb l'altra gent que tens. És a dir, tu no estàs acostumat a conviure amb col·legues. Però que això ja són quartos, m'entens? Que jo, per exemple, jo vivia dinars amb els meus pares i m'anava a la meva universitat a Barcelona. I bueno, és una hora i quart des que surts de casa fins allà i no, a casa no hi havia com la... Ala, que el nen vagi a Barcelona a pagar 400 euros més de lloguer i pagar també 400 euros més de no sé què. Clar, però perquè tenies la possibilitat d'anar i tornar. Però hi ha gent, si estàs una mica lluny, Berga, era impossible. O sigui, hi ha un bus, però són pràcticament dues hores, mala freqüència, o no la suficient, i per tant tothom acaba agafant un pis. Però sí que és cert que són molts diners. La universitat són molts diners i llogar un pis a Barcelona, més. També hi ha una pregunta que és qui va fumar més porros, aposto per en Joan. Jo crec que és veritat. Apostes bé. Apostes bé, però també és per el que dèiem, universitat pública i universitat privada. Veuríem pel què hauries d'apostar per la Bram. A la privada... I ara, és que sense el Zoom, perquè és que no. Com es van sentir, com us veu sentir, el primer dia? A mi m'agrada que em patim de vostè. Com es van sentir vostè? Com es van sentir vostès el primer dia? Ves, va, parla del teu. Molt petit. És a dir, no d'edat. Molt petit de què faig aquí, gent nova, no coneixes absolutament ningú, vas a la universitat, que en aquell moment et sembla una cosa grandiosa, no saps el lloc, és a dir, no saps la classe, has dormit malament. És fort. No saps ni com t'has de vestir, ni què has de portar, dius, llibreta i boli, portàtil... I a part, vas veure la foto que vaig penjar l'altre dia al meu Instagram, Tràgic Joan? Del 2015. 2015. Amb aquella cara de merda que se m'intueix. Clar. I jo ja estava fent allà carrera. Claro, claro. Aquell moc de merda que es pensava que era el puto amo. I és com quan arribes a l'ESO, que vas primer i dius, hola, soc més gran, soc, no sé, he crescut a la vida. I llavors et dones compte com són els de quart de l'ESO. Claro, que no. Que, a més, pensa que els de finals d'any entrem a la facultat amb 17 anys. És a dir, és que no pots ni demanar una cervesa, al bar, diguem. I és com un hòstia puta... El primer dia és un mal dia. Vas sentir-te molt gran a molt petit. I passa una cosa també que em va passar, que és que la primera persona amb la que et relaciones, el primer amic que fas a la universitat, és per un sol motiu, i és l'atzar. Sí. És que seieu al costat. Jo me'n recordo, Sergi Jiménez, una salutació des d'aquí, però que vam seure... Cesc Puigoriol! Vam seure just el primer dia. Vam estar 3 setmanes com parlant-nos, enviant-nos algun WhatsApp i això... Però després ja no, és que no érem amics, érem simplement companys de 70 anys. Bueno, però comparteixes una cosa, després és això, cadascú fa la seva colleta, no sé què, però sempre la persona tens aquella cosa especial de dir, tio, ens vam unir, vam dir, ho hem de fer junts, això, perquè el primer dia no és bo, però a partir del 8è, és a dir, el dilluns següent, ja dius, va, res fent d'això. Sincerament. Jo, si ara mateix em dius, ei, quina carrera universitària haig de fer? Cap. Ara no. Ara no s'ha d'estudiar. Sí, un parell d'anys, que passi... Sí. I què fas? No ho sé, tio, però és que amb el Covid, què has d'estar estudiant? No té cap mena de sentit la universitat si no pots anar al bar, si no pots intentar lligar. Clar, que clar. Que també és una cosa. Vull dir, lligar a la universitat és el millor que hi ha. Tu vas lligar a la universitat? Jo, em vaig embolicar una vegada amb una companya de classe. Que m'acabo de recordar ara, que no recordava, no està la llista que em vaig fer l'altre dia, de persones. Has fet una llista de persones? S'ha de fer llista de persones amb les que t'has embolicat. Ui no. Sí, perquè si no te n'oblides com això. Que potser no està malament. Però no passa res, si tu te l'has oblidat és per alguna cosa. Bé, però llavors jo el que vaig fer a la universitat que em va agradar va ser enamorar-me. I la universitat d'enamorat és molt bo. Clar. És un rollete que ja vas a la festa amb la teva parella, que ja estàs vells. Mira, jo no em vaig embolicar amb ningú de la facultat fins... el dia de la graduació. I el dia de la graduació va ser allò perquè... Va ser full equip o va ser 4 petons tontos? Deixem-ho que era una graduació de festa contundent, de dir, hòstia, 4 anys, ara... Oh. I va ser com un... Clar, perquè dius, em queden 2 hores, jo aquesta persona probablement no la veurem mai més. Pues està. O ara anem forts o no hi anem. I va ser fortíssim. I l'últim dia.
podeu fer-ho una mica abans. És un error. No costa res, agafes confiança en tu mateix. Clar, sí. Jo va ser com un... No. I és que és... Ui, mira, m'explicaré perquè estic segur que això ella no s'ho podria mirar. Te'n parlo d'un altre que... Ens vam conèixer a tercer, perquè després les classes s'unificaven i hi havia una nena que diu, hòstia, aquesta nena és molt guapa. Emma, que és molt guapa. No em deia ni bon dia. Hòstia, digues bon dia. Jo, bon dia... T'estic saludant, mira'm. I jo, fins i tot amb bromes, digues als meus amics, la muda que no em diu ni bon dia, hòstia. Sabeu dir que és que no hi ha... I el dia de la graduació, vam seure de costat. I què? No va venir a la festa, me la vaig trobar temps després al Tinder i ens vam embolicar. Pim! Fora de la universitat, ja! Que dius, hòstia, tant costava dir bon dia. Ves, va ser les circumstàncies que tenia en aquell moment. Potser estava emparentada, potser estava trista... No ho sé. Potser tu també. Des d'aquí un petó. Potser, si jo tenia aquella cara de merda... No, clar, jo... Anava... Posem també, enviem una foto i la posem de tu quan vas fer 18 anys. Jo tinc una altra de quan vaig fer 18 anys. Si us penseu que teniu una cara de merda, o sigui, mireu la meva cara. O la meva. Molt malament. No, és que no lligo. No m'estranyes. Mira't el mirall. A mi em va mutar el nas i tenia el nas més gros. Que sí, no. I jo tenia grans. És una cosa que et genera... El pitjor dels grans és que et genera complexa i inseguretat. Com et surti un zarpoll d'ull. A mi, eh? Potser hi ha gent que no. Ja estàs venut, eh? Ja està. Ja et pots anar amb la camisa o... No. No et sents guapo. Tu veus allà i el primer que veus és allò. O tu creus que només es veu allò. I l'important de ser guapo no és creure't en aquest moment de dir, hòstia, home, estic guapo. Sense això, t'has perdut també. Vaig a fer comprovació que estigui gravant els iPhones. Porta, que no. Vale, aquest xic està gravant, portem 13 minuts, aquest també està gravant. Molt bé. Hòstia, està molt guapo això, nois. Diuen, enyoreu la vida universitària? Home, sí. En cert aspecte, vull dir, jo estic molt content com estic ara, però la vida universitària és... Molt bé. Tu vas allà que xupes roda, com a mínim jo el tren. Xupant roda, anant molt d'hora, però vas allà. Fas unes classes d'una cosa que realment t'interessa i t'agrada. Hòstia, els últims anys jo vaig gaudir la carrera. Algunes coses no. Però, hòstia, la gent. Que a mi la gent em van ajudar molt, perquè igual que vaig gaudir unes classes, me la pelaven unes altres, i com que estava fent el programa Adolescents i Cat, Amic, i com que tot això, sort em vaig tenir que els meus companys alguns treballs i no vaig fer una puta merda. Gràcies des d'aquí, Ferran, Anna, Abel, Ivan, de veritat, si no fos per vosaltres, ni la carrera. No, ara t'anava a dir, no m'hagués graduat sense vosaltres, i no és un dir. I no m'hagués graduat tampoc sense Juliana Canella amb els Morriols. Ah, bueno, aquí vam fotre un cop de mà. Això va ser molt fort. I és una cosa que no sé fins a quin punt és legal o no és legal. Ara m'és igual, jo tinc el títol, que us follin. Però jo no sé escriure, vale? I a mi no sé escriure. Vull dir, és una cosa que em costa molt des de... Que sé, vaig repetir P5 per no saber entendre les lletres i això. Sóc dislèxic i tinc TDA. I a mi em demanes un treball de 30 pàgines ben redactat i... És complicat. I se'm fot una muntanya. Vull dir, no... I llavors què vaig fer? Vaig dir, vale, jo desgloso el que vull fer, faig una idea, una cosa que em motivi, no sé què, busco dades, tal i qual, i quan jo tingui la idea del que vull dir, quedo amb la Juliana, i jo anava amb la Juliana i anava dictant i anava escrivint. I algun cop amb l'Abraham recordo que jo feia la conclusió, que la conclusió em donés a mi una pàgina, perquè fessin falta 4 pàgines de conclusió. I l'Abraham, amb aquesta una pàgina meva, feia 4 pàgines. El que ve a ser, o sigui, allargar... Fotre palla. Sí! Allargar, i oh, tanmateix, de tots aquests connectors que dius, calla ja ho has dit fa 2 paràgrafs. Jo el TPG l'hagués fet amb 12 pàgines, i la xitxa hagués fet la mateixa, o fins i tot més, perquè m'hagués flipat, saps? Clar, però ara estava pensant, però tampoc, o sigui, no és ni il·legal, perquè ja fins i tot ho vas escriure els agraïments. Sí. Com una cosa de, gràcies, no sé què, em veu un cop de mà. Que ja un cop de mà, el profe poder ja va dir, mira, li han escrit un... És subnormal, el nen. Que l'han ajudat perquè si no se l'ho treia. Però bueno, cadascú ha de jugar a les seves fitxes, xavals. Que sí. Tinc un col·lega que ha repetit 2 vegades el TFG i està pagant una pasta i està regadíssim i hi ha el risc que no acabi la carrera perquè no sap redactar i perquè no ha tingut el poder de dir-li a sa germana ajuda'm. És que ara fins ara suspendre pot ser una putada, però la universitat és una putada que implica molta pasta. Perquè els crèdits, és a dir, cada assignatura val uns crèdits i tu pagues per crèdits. Perquè us fa una idea, d'acord? Si tu pagues una assignatura, d'acord? 100 euros, posem. La suspens, 150. La tornes a suspendre,
300. Són molts diners, són molts diners. Van així, vull dir, és la meitat o llavors el doble, vull dir, que puja molt ràpid, que si suspens dos vegades una assignatura, la tercera la pagues, uf. No, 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 per això, és a dir, no val suspendre, però hi ha moltes maneres de fer. Jo vaig suspendre, tu vols suspendre algú? Jo crec que no. Cabron. Jo crec que no, però perquè jo, és a dir, també és cert que ens organitzàvem bé, per exemple, quart, en el nostre cas el TFG era un grup, vale? I érem quatre. I és un any en què també tens molts altres treballs de moltes altres assignatures que també fas en grup. I els fèiem tots al mateix grup. I què passava? Jo era bo en temes així més de treballs o digitals o de televisió o de no sé què. Saps amb què era bo jo? Qualsevol treball. Amb la presentació. Feia la conclusió. Bueno. I la gent feia... Ué! Ué! I jo, perquè... Ué! Ué! Com el Hitler que no se l'entenia i cridava la gent feia... Ué! I igual. Bueno, doncs això, és a dir, jo era bo amb això. Un altre amb coses més de premsa, un altre amb coses més de ràdio, un altre també amb temes més de disseny, anglès, etc. I els treballs en grup, el que fèiem no era fer-los en grup. Ens els donàvem, és a dir, jo he entregat treballs amb el meu nom que no m'he llegit. Perquè, és a dir, era com un confiança cega amb el meu col·lega del meu grup que ho faràs bé. I ell era... també feia confiança cega amb l'altre, sí, i era com un... D'aquest treball me l'encarrego jo, tu foties, sí, el 10 de 9 mes i feies pa, el millor que podies... I deies, nois, el tenim controlat aquest treball. I tu et desocupaves, perquè et podies centrar en un, i et desocupaves del de ràdio, de la premsa, perquè ja el feien nosaltres. I tu deies, jo m'he de currar molt bé el meu, perquè tu t'estàs currant molt bé els altres, també. I amb això vam salvar un quart bastant bé. Bastant trucant. Però, si jo també el pensava, està vibrant, sí, alguna cosa, però no sabia... Dic, si és missatge, em sona... Em... Hola? Em vibrarà. Hola, estem a Llinars. A Llinars, vale, doncs ara us venia a buscar. Nosaltres estem acabant de gravar el vídeo, vale? Quanta estona és? Res. Fins ara. Adéu. Ah, sí, mira, si m'has escrit. Nosaltres som a les franqueses ja, eh? Ai, t'hi dorsa. M'ha trucat ma mare també, hòstia puta, ja sabia quan s'ha acabat de gravar. Cadondeu, que s'han gravat 8... Bueno, tenim el plano bo aquest, Abraham, hòstia. Joan, no ho tornarem a fer. No. Quan, és a dir, amb tu s'han gravat 8 minuts. Sí, i aquí 20. Però aquest és el plano bo, aquest és el plano bo, aquest és el plano que s'ha trucat. L'ojo de pez. No, aquest és el... L'1 o el 0,5? El 1. Millor. Es manté més amb aquell. Perquè a gent li importa la nostra cara, no el guapo que és el meu estudi. Vale, però que era guapo. Bueno, Bueno, ja està, doncs pues mira, accidentat, nois. Ole! Però agafa-s'hi l'ordinador, agafa-s'hi l'ordinador i fem una... Vale? Una cosa quan... ràpida, vale? Sí. Però un poc mort, pràcticament, no? No. Vale. Ja ho has explicat, no? A veure, estem accidentats, aquest mòbil... Antiparat! Ui, gravar amb iPhones no és bona idea si no és professional. Però no dona permès. No tenim tants diners per comprar reflex noves. Però hauríem d'haver posat el modo... Sí, però m'han d'enviar un paquet... Bueno, a veure, fem una ràfaga última. Ràpida, us ha servit d'alguna cosa? Sí. Sí, a mi també. A ell ha donat feina, a mi no, però jo sóc feliç havent après tot el que he après. És que es tracta d'estudiar el que t'agrada, sembla un tòpic, però és en sèrio. Us va agradar des del primer any? No. No, els dos primers anys, molt teòric. El tercer quart, molt bo. Subratllo. Es fan prou classes pràctiques? No. No, primer i segon, no. No, terrible. Vale. Diu. Ah! I Batxi és una merda. Vull Batxi, dir, la gent, has d'estudiar més a la universitat que al batxillerat, perquè el batxillerat és molt difícil, a la universitat s'estudia més. Tres últimes! Diu, sortides, oh! sortides de ciències ambientals o de periodisme? Sortides de ciències ambientals n'hi ha moltes, fins i tot coses que no t'esperes, però que te'n pots acabar dedicant, perquè al final tot té el medi ambient relacionat. I en periodisme també, doncs, tant a mitjans com a comunicació corporativa, en empreses, institucions... Hi ha moltes sortides, però és que no s'ha d'escollir per les sortides, de debò, perquè estaràs amargat. I es tracta de fer el que t'agrada, és que si no, no, és que no ho gaudiràs i serà fatal. Diu, ressaques. Oh, moltes. Moltes, perquè s'ha de viure bé. Pitjor que això, tampoc farem això. Jo sí, la de sí? Plagues. Sí, una tia de plagues que em va ratllar molt. No vaig anar a la recuperació i la vaig cagar. Aneu sempre a recuperacions, presenteu-vos sempre a tots els exàmens. De veritat, és un consell sèrio. I última, va, anem i marxem. Mira, sí, diu... Una anècdota divertida i graciosa. Jo ara mateix no la recordo, però... Li foto jo. Fot-li, mentre jo ho diu. A veure, per mi, una cosa que recordo molt... Ai, és aquí que diré jo, boníssima! Vols dir-la tu primer? No, digue-la. Jo recordo un joc que era l'assassí de la pastanaga, que era un joc que fèiem per Facebook i que tu entraves en una borsa de noms i et tocava un nom i havies d'averiguar qui era aquella persona
i anar-li amb la pastanaga i fer-li pam! I llavors hi ha immunitats, que si tu portes un gorro a piscina aquell dia no et poden matar, i aleshores tu buscaves aquesta persona. I clar, al Facebook tothom es canviava les fotos, ah. Instal·lant les fotos canviades. I aleshores, doncs, t'havies d'anar a... Vale, fa bioquímica, m'han dit. Doncs anar a bioquímica, quin curs, tercer. I un cop mataves aquella persona, aquella persona et donava la seva víctima. I anaves a parlar altra víctima. Era una forma de conèixer gent molt guai i corrent pels passadissos, els professors s'enfadaven. Molt bé, gràcies, Biofesta, per organitzar-ho, tio. Jo, mira... No, no, això ho fèiem els d'ambientals, la pastanaga. Gràcies, ambientals, per organitzar la pastanaga. Hombre. Jo, la que m'ha vingut al cap, després he vist que no la podia explicar, però en tinc una altra. No. Què passava? Perquè era... Sexual? No! Política. Oh! 2017. Oh, ui! Què? No és que fort, que fort, clar. No, que la meva universitària al 2017 és que jo recordo. El dia, ho explico, perquè és boníssim. El dia de l'economia. Ui, que han entrat, a les conselleries i nosaltres, hòstia, que fort, que tenen dues conselleries, saps? Però que ens molestava això, saps? Però si saps el que vindrà, si t'explico que es fotran tots el trullo i perpètuament, pràcticament. Bueno, i recordo tothom amb whatsapps, no sé què, i sortir, tu ara amb la laieta també, i anar els dos, tothom caminant cap allà, com perquè sí, i anaves caminant allò, i tots els carrers plens de gent, pell de gallina. Jo t'ho explicaré ara quan acabem, aquesta política. Però una altra era, vam tenir un professor que, pobre, va tenir unes setmanes de baixa perquè va fer com una operació de retina, etc. I va venir amb un ull borni, amb un ull així. I no ens portàvem molt bé en aquell moment amb aquell professor. I no sé per què m'estava renyant, m'estava retraient no sé què. Saps aquella cosa que, a més, davant de tothom, dius... Calla, prou. I va ser el dia que anava amb l'ull borni. I jo, en un moment, dic... És que no ho veig bé, no ho estàs veient bé. Però no li deia amb maldat. És a dir, t'ho juro que no hi vaig caure. I de cop es van generar riures a classe. I ell així. No ho estàs veient bé, li vaig dir. No, perquè era com un... Sí, de dir... No, perquè era com... Hòstia, és que esteu aquí... I dic, no ho estàs veient bé i no ho veig bé, que digui. És que no... No estigues amb tu. Clar, i tothom va ser com una rialla. I tu vas dir, merda, que ara sóc graciós, eh? I jo em vaig dir, no ho rigueu. I després me'n vaig adonar i em vaig començar a partir jo. Tu vas riure? Jo vaig començar a partir. Però és que no ho he fet. I va dir, perdona, que ja feia com... I fins aquí, les preguntes i respostes de la vida universitària. Tio, recordeu que us podeu subscriure al meu canal, eh? Feu-ho, guarros, i deixeu-me gust i us donarà aquest tipus de vídeos, cabrons, que no ho feu... Vull dir, hi ha gent que ho fa, però hi ha gent que no, home, hòstia, no costa res. Bueno, i que expliquin també als comentaris la seva experiència a la facultat. O el que voldrien dir a la facultat. O que us doni la gana. També, ja està, doncs moltíssimes gràcies i seguim en contacte. Que hagin trucat dos cops. Hòstia. Molt fort. Hòstia, vull venir. És que he fet 30, eh? Va, corre. Hòstia. Manolete. Ui, però que això no ho has tallat encara, eh? Esto no acabarà. Sin darte no las maneras. Ja està. Millor no podem estar, ja. Y nuestros pies no paran de bailar. Bailando. Toda la noche. Ya has convertido en la reina de este lugar. ¿Vos, amiga? Així grau una mica de Beginning the Sense.